Benvinguts al Friki Online Càpsula 857. Ens en anem a Norma Editorial i ens en anem al manga. I ens anem a un integral, ens anem a l'integral del clàssic Museum. Museum de Ryosuke Tomoe. Aquí en versió integral. D'entrada, sembla un totxaco? No, això és com una funda. Són dos totxacos. Són dos totxacos, volum 1, volum 2. De què va i què és? D'entrada, format de lectura nipona, en castellà només treuen l'edició, i amb extras interessants, que són, per un cantó, uns extras que formen part de la història, que són altres punts de vista i assassinats que trobarem aquí, i després històries curtes del mateix autor, que una és aquesta, una història molt dura, Girl and Killer, i l'altra, una de les seves primeres històries, una història més de terror, que és La fràgil màscara de l'amistat, una història d'aquestes a lo de Ring, d'aquestes de llegendes urbanes, etc, etc, i de joves amics que es troben. De què va? D'entrada, el dibuix esplèndid, un dibuix d'estil realista, molt cuidat, tant en els fons com en els personatges, i una història potent i dura. De què va? D'assassins en sèrie, ho diu a sota. The serial killer is a... no ho llegeixo bé. A l'Ogni in the Rain, un assassí que sempre està sota la pluja i que porta aquesta màscara que hem vist abans de granota. Porta aquesta màscara de granota. Tindrem sang i fetge per un tubo i cliffhangers constants. Estarem tot el rato pendents. Els dos volums es diferencien per una cosa molt clara. El primer volum seria aquests assassinats en sèrie que està creant aquest serial killer, i que seria un estil giallo. A veure com els mata, les maneres més rocambolesques. És un personatge que va de jutge i executor, i a cadascú els reclama una sentència. Pel mig trobarem tot el cos policial i sobretot un detectiu. Un detectiu que resultarà que la seva dona està en aquesta llista d'assassins. A partir d'aquí la cosa es complicarà. Ja us dic, tota aquesta part és aquesta colla d'assassinats i acaba amb on comença la segona part. La segona part seria més un sau, seria més un escape room, seria escapar d'un trencaclosques terrible que a l'assassí li munta en el detectiu. Una història molt potent, molt, amb molta violència, ja us ho dic ara, adulta, no és un manga per nens ni molt menys, i també amb moltes reflexions ètico-morals complexes que ens portaran a dins d'aquest còmic. I realment molt, molt ben dibuixat. Doncs ja ho sabeu, aquest superintegral de Museum, que val molt la pena i que porta, doncs mira, aquesta fundeta tan mona, que és com un quadret, però que va bé per guardar-los, i aleshores tens el llom a la prestatgeria, que sembla que tinguis un sol volum, però no, és més còmode llegir-lo amb aquests dos que segueixen sent totxacos, però ja és una altra cosa. Molt bé, doncs salut, a llegir còmics i a llegir mangas.